La comarca del Reguer ha estat el bressol de nombroses generacions que, una rere l'altra, han transmès els coneixements relacionats amb el món del calçat i de les seves indústries auxiliars. Avui, el Museu del Calçat i de la Indústria, situat a Inca, assumeix el compromís de continuar amb aquesta tasca amb l'objectiu de construir un museu des de i per a la comunitat. Comunitat que ha tingut un paper protagonista a l'hora de decidir com havia de ser mostrat el seu patrimoni. El museu conta la història del calçat i de les seves indústries auxiliars a Mallorca des del segle XIII fins a l'actualitat. La gran majoria de màquines, eines, sabates, dibuixos, documents, revistes, llibres, fotografies, obres d'art i altres objectes de la col·lecció ens han estat cedits o donats per empreses i particulars de la comarca. I és que totes aquestes peces amaguen petites històries reals i personals, plenes de vivències i emocions, que juntes conformen la història, aquesta vegada història en majúscula, d'un poble que ha fet del calçat un veritable motor de vida. Quan pensam en indústria, pensam, segurament, en màquines, sirenes, cadenes de muntatge, renous i fum, però la vertadera essència de la indústria, no sols la indústria del calçat, sinó la de qualsevol indústria del món, no és la maquinària, sinó el capital humà que la fa possible. I és que, si les màquines són el cos de la indústria, les persones que hi treballen són la seva ànima. A Inca, com a altres ciutats industrials, moltes persones varen configurar una genuïna xarxa de treball des de la que se va conformar una comunitat que, en alguns casos, inclús de manera literal, va configurar una veritable família. Per retre homenatge a totes aquestes persones, l'any 2018, el Museu del Calçat i de la Indústria va llançar una crida popular per rebre fotografies de sabaters i sabateres. L'objectiu era dignificar i posar en valor la feina d'aquestes persones que va contribuir al benestar social de la comarca. Aquestes són les fotografies rebudes en aquesta crida popular. Gràcies a elles hem pogut fer aquesta instal·lació d'homenatge a aquests sabaters i sabateres, homes i dones que varen dedicar la seva vida per un ofici, el del calçat, que ha constituït una de les senyes d'identitat de la història industrial de Mallorca. A més, cada un d'ells amaga una història, un valuós testimoni de memòria oral que està sent documentat en el museu en un altre projecte addicional anomenat Històries del calçat, un projecte de memòria i vida. A banda de les fotografies rebudes, hem volgut escriure en aquest memorial d'homenatge els noms que, a manera simbòlica, representen totes les persones, homes i dones, que s'han inscrit en el padró d'Inca des de l'any 1885 fins a l'actualitat com sabaters i sabateres. Hem volgut completar aquest memorial d'homenatge amb aquestes taquilles, cedides per la ja desapareguda fàbrica de Can Melis i que pretenen recrear una miqueta el que haguessin estat els objectes personals d'un treballador de l'època. Per exemple, podem trobar una entrada per un partit contra el Constància i l'Atlètic de Madrid. El Constància, un equip de futbol sorgit de treballadors del calçat i que va estar a punt de pujar a primera divisió l'any 1944.